7 de novembre és una pintura de 1971 que commemora un acte clandestí organitzat per la pràctica totalitat de les forces democràtiques de l'antifranquisme a Catalunya, que havien provat de fer-ho alguna altra vegada, que la policia ho va avortar i que finalment, el 7 de novembre de 1971, aconsegueix aplegar, sense que la policia se n'assabenti, en l'església de Sant Agustí Vell, del Raval de Barcelona, a el que dèiem, totes les forces de l'antifranquisme, democràtiques i catalanistes, que allí constituiran l'Assemblea de Catalunya, que serà la primera organització clandestina, òbviament no reconeguda pel règim, que permetrà, en aquest tram final del franquisme, començar a plegar la voluntat de construcció d'un sistema democràtic nou. D'allí sorgeix la demanda d'una amnistia general pels presos, per primera vegada, de manera explícita i coordinada, del final de la repressió i de l'alliberament de tots els presos, la demanda de llibertats democràtiques, des de la llibertat d'expressió fins a la llibertat de premsa, de reunió, de manifestació sindical o de participació política, i evidentment també el dret a l'autodeterminació. Tàpies, amb aquesta obra, refà una mica un dels signes visuals més potents d'aquesta última època, que són les 4 barres, a través de l'empremta d'una mà que deixa justament aquestes 4 barres tacades de vermell, que li donen una força extraordinària, perquè venen d'alguna manera a posar de manifest allò que per Tàpies és tan important, que és la vinculació i la implicació del propi cos en la configuració de l'obra i de com l'obra acaba portant les traces humanes d'aquell qui les ha portat. I d'altra banda remet a una imatge que a Tàpies el fascinava, que són les empremtes de les mans en la pintura neolítica en el fons de les coves. Per tant, un diàleg de contemporaneïtat, d'actualitat política, en aquell moment podríem dir-ne, però també del rerefons i la remor del que seria la gran trajectòria històrica de la història de l'art.